La entrada al Colegio El Campés se ha visto envoltada de coches esta semana. El motivo es que la Conselleria ha cambiado los requisitos para tener derecho a transporte en autobús al centro. Unas modificaciones de las condiciones que en la práctica han dejado fuera la mayoría de los que fins ara tenían derecho a este servicio. Al Campés, la mayoría de chiques de urbanizaciones están afectados. Només este microbús transporta ara alumnes. La resta han de vindre en coche, y eso hace que al llarg de la semana s'hagin protagonitzat protestes com esta marcha lenta dels veïns de Vista Calderona als accessos del col·legi. Una caravana amb la qual volen demostrar el col·lapse que suposa que tots vinguen así en coche. L'eliminació del transport escolar ha creat molt de malestar entre les famílies. Diumenge passat, a la seu social de la urbanització La Cima, es reunien els pares dels tres col·legis públics afectats. Convocats per les diferents associacions d'AMPES, unes 200 persones es trobaven per consensuar actuacions que donen resposta a esta situació en la qual es troben. Que hay que organizarse, si no hace falta organizarse. Aquí no se... I és que sense autobús, i mentre plega una solució, cadascú haurà de buscar la manera d'anar al centre. Los padres que no tengan disposición de llevar a sus hijos al colegio, pues evidentemente quieren que vayan, los llevarán andando. El que pueda y tenga otro medio, pues lo llevará en la medida que considere oportuna, pues si se quiere añadir o no a estas rutas que van a ir a pie. Y por el resto de cuestiones, pues bueno, mejorar en definitiva el resultado de transporte, porque se entiende que hay zonas que son muy peligrosas para el tránsito, que de ninguna de las maneras, aparte de que no hay disponibilidad, se puede acceder al colegio. Informació a pares, propostes i casos particulars de mala valoració que han fet que des d'ací es preparen la reunió amb l'Ajuntament per buscar suport. La reunió de les AMPES dels centres públics amb l'Ajuntament s'ha produït este dimarts. L'alcaldessa de la Pobla i la regidora d'Educació han rebut els representants dels tres col·legis i també de l'Institut per analitzar la situació a cada centre. L'objectiu és conèixer les xifres de reducció de beques de transport que ha fet la Conselleria i com ha afectat això al número d'autobusos. La Conselleria ha canviat els criteris que han cregut oportuns, han ficat, però clar, no s'han donat compte que n'hi ha xiquets que han de travessar la via del tren, que han de transitar per una carretera per arribar a l'escola, uns altres han de travessar l'autovia, han d'anar per camins que no tenen aceres, que no estan ben il·luminats, etc. Els centres volen el suport de l'Ajuntament a l'hora de demanar que la Generalitat doni una solució als pares perquè sí que continuen sent transportats als centres escolars. Després d'apropar les posicions, s'ha acordat que des d'ací de l'Ajuntament se demanarà una reunió en Conselleria, a la qual assistirem les AMPES també. Se van elaborar diferents informes i entre tots, l'Ajuntament i les AMPES, podrem fer més força a Conselleria per a demanar-li que no ens deixin este buit que actualment ha deixat els xiquets. Ajuntament i pares busquen solucions per presentar davant la Conselleria. Una d'elles seria optimitzar rutes, però que retorni el servici. Vamos a trabajar en la línia de aglomerar, en este caso a los alumnos, de centros, porque es una posibilidad. Entonces, en esta línea se va a trabajar. Es más esfuerzo, pero nos ponemos a disposición tanto de la Consejería como del Ayuntamiento para trabajar en esa dirección, porque al final lo que queremos es satisfacer los niños. Hacer una eficiencia en el transporte, que los autobuses no vayan vacíos, ¿de acuerdo? Y los niños sean satisfechos. Por lo tanto, ese tiene que ser el objetivo claro. Una situació que afecta a 550 alumnes que s'han quedat sense transport escolar a primària. Casos que ara es defensaran entre Ajuntament i pares davant la Conselleria. L'alcaldessa ha dit estar al costat dels afectats i este dimecres ja ha anunciat que s'ha concertat una reunió amb la Conselleria d'Educació. La cita ja la tenim pel dimarts a les 12:30. Se trasladarem els responsables de l'AMPA i els responsables de l'Ajuntament. Tindrem una reunió a màxim nivell en el secretari autonòmic, que és la persona que està per davall de la consellera, per explicar-li i presentar-li objectivament, sobretot, quines són les dificultats que urbanització per urbanització n'hi ha en el nostre municipi per accedir al col·legi.
A partir d'ahí, pues bueno, confiem i esperem que la conselleria siga receptiva a les nostres demandes. Anem a portar un informe molt elaborat, tant per part de la policia com per part del Departament d'Urbanisme, en el que detallarem les dificultats orogràfiques que n'hi ha en el terme municipal i el per què i quants xiquets se queden despenjats en cada zona, perquè se pugui valorar alternatives diferents a les que estàvem donant, però sí posar de manifest la dificultat clara que tenim en la Pobla i que la conselleria se faci eco d'aquestes dificultats i ens doni una solució. Una solució que finalment ha aplegat per als alumnes de l'institut. Este mateix dijous s'ha confirmat que tots els que havien sol·licitat beca de transport de la conselleria sí que van a disposar d'aquest servici d'autobús. Divendres hauran d'estar a les parades de les diferents rutes per anar al centre.